Hola, hola i benvinguts al canal Infermera Virtual. Jo sóc en Marc, ella és la Montse i avui us parlarem de l'aplicació Clue, una aplicació pel control del cicle menstrual. Clue és una de les quatre aplicacions més descarregades a tot el món per al seguiment i registre del cicle ovàric. La funció més important és fer un seguiment curós del teu cicle menstrual mitjançant el registre de la menstruació i també pots recollir signes associats a aquest cicle ovàric o quan has mantingut relacions sexuals. Aquestes i moltes d'altres funcions, tot seguit, les repassem. L'aplicació t'ofereix fer un seguiment del teu cicle menstrual o bé connectar amb el cicle d'una altra persona en cas de que aquesta t'ho hagi compartit. Per a configurar l'aplicació et demana la duració del cicle i la data de l'última menstruació. En cas de que no sàpigues la resposta, utilitza promitjos globals i a mesura que es va utilitzant l'aplicació, les prediccions es tornen més acurades. També, de manera opcional, t'ofereix la possibilitat d'introduir la data d'aniversari o el mètode anticonceptiu que utilitzes. L'aplicació disposa de dues interfases on pots veure el teu cicle ovàric en el temps. També t'ofereix la possibilitat d'afegir alguns símptomes associats al teu cicle ovàric i els pots customitzar. També tens l'opció de monitoritzar algun dels símptomes a través de diversos cicles per veure si aquest símptoma concret es repeteix i té algun patró de comportament. I finalment, aquí pots accedir al teu usuari, pots programar recordatoris de quan serà la teva pròxima regla o quan has de prendre l'anticonceptiu, pots vincular amb la teva aplicació de salut del mòbil i volcar les dades de salut o consultar l'enciclopèdia del cicle on t'explica termes relacionats amb el teu cicle ovàric que potser desconeixies. A l'apartat d'enciclopèdia del cicle, que abans us ha ensenyat la Montse, m'agradaria fer un petit èmfasi en, per exemple, aquest contingut de dolor, on ens explica què és, quins tipus existeixen. Però si viatgem fins al final de tot, podem veure un apartat que posa referències, que és un apartat molt important que estigui en els continguts que consulteu en qualsevol aplicació. D'acord? Perquè ens dona les referències dels articles científics, els llibres o les pàgines web que s'han consultat per realitzar tot aquest contingut que tenim prèviament. D'acord? En aquest sentit, Clue ho fa molt bé i posa totes les referències d'aquest contingut. Sí que trobem a faltar una cosa que també trobem a faltar a la majoria d'aplicacions de salut, que és que ens expliquin qui ha fet aquest contingut, és a dir, qui ha agafat totes aquestes referències científiques i les ha ajuntat per fer aquest contingut. Per què? Doncs perquè és interessant saber la persona que ha fet això, si és un professional de la salut expert o especialista en això, i bueno, també saber si té algun tipus de conflicte d'interès que ens pugui fer desconfiar o al contrari, sigui, com dèiem abans, un gran especialista i ens permeti confiar perfectament en el contingut que ens està oferint. Pel que fa a la seguretat, a Clue podem trobar dins de l'apartat d'atenció al client i a privacitat i seguretat de les dades unes preguntes freqüents on se'ns responen algunes de les preguntes que ens faríem respecte a la seguretat de les nostres dades, no? Com per exemple, què fa Clue amb aquestes dades, on s'amagatzemen, a qui li envien la nostra informació personal. Bé, de forma senzilla i potser inclús a vegades una miqueta massa resumida, ens fan 5 cèntims del que passa amb cada alguna d'aquestes qüestions. Si volem aprofundir una miqueta més en això, el que podem fer és anar a l'apartat de ajustaments i dins de política de privacitat podrem veure de forma ja més àmplia tota l'explicació de què fa Clue amb les nostres dades, com s'utilitzen i de quina manera. Aquest apartat és interessant perquè, com podeu veure, Clue és una aplicació gratuïta que no utilitza publicitat i bé, aquí ens expliquen una mica com fan
per guanyar diners si no ens cobren per l'aplicació i a més no tenen publicitat explícita a dins de l'aplicació, no? Us recomano que llegiu aquesta política de privacitat perquè és una part molt important de la nostra opció conscient d'utilitzar una aplicació o una altra, no? Segurament aquest apartat requereix de molt d'esforç per nosaltres, però és l'apartat més important a l'hora de decidir, o un dels més importants a l'hora de decidir si utilitzarem o no una aplicació en el mòbil. Com podeu veure, Chloé té un disseny molt neutre que afavoreix que l'aplicació sigui molt senzilla d'utilitzar des del primer moment. Bueno, doncs em vaig baixar l'aplicació per controlar la menstruació precisament per això. Jo volia saber quan durava el meu cicle menstrual perquè tenia la regla bastant irregular i volia saber concretament quants dies durava el meu cicle. Era bàsicament per això pel qual em vaig descarregar l'aplicació. Doncs jo la vaig descarregar per portar un control de les característiques de la menstruació, doncs la regularitat, per anotar si sentia molt dolor o no. Jo em vaig descarregar aquesta aplicació perquè me la van recomanar unes amigues. La veritat és que no em vaig mirar si n'hi havia moltes més al mercat perquè amb elles li funcionava molt bé. Una de les utilitats que li donaven, així com a anècdota, és que l'utilitzaven com a mètode anticonceptiu. L'aplicació et permet saber quan estàs ovulant i doncs elles utilitzaven l'aplicació per saber quan estaven ovulant i per tant utilitzar altres mètodes anticonceptius com ara els preservatius. Me la van recomanar i la vaig provar i com em va agradar em vaig quedar amb aquesta. Doncs jo vaig descarregar-me diverses aplicacions i finalment vaig triar aquesta perquè bueno, era molt visual, era molt atractiva a la vista i era com molt útil i molt fàcil d'utilitzar. Perquè bueno, tens el calendari on tu allà fiques el dia que t'ha vingut la menstruació i allà mateix pots posar doncs, l'estat d'ànim, si tens dolor o no, la quantitat de sagnat... Em va semblar molt útil. La veritat és que mai m'havia plantejat on anaven les meves dades, que ficava ja sigui aquesta aplicació o alguna altra aplicació gratuïta, i arrel d'aquesta gravació vaig saber que aquestes dades van a altres llocs per tal de fer publicitat a la pròpia aplicació. I la veritat que quan m'ho van dir em vaig quedar una mica sobtada, no em va agradar la veritat, perquè no és una cosa de la qual et diguin ni t'avisen i penso que tothom ho ha de saber perquè has de tenir en compte doncs, què fiques perquè no saps on pot arribar. Doncs no m'havia plantejat on anaven a parar aquestes dades. Arrel de fer aquesta gravació em vaig emportar una sorpresa no grata perquè, bueno, potser si em diguessin aquestes dades les utilitzem per fer, no sé, estadístiques sobre si la població fa ús del preservatiu o no, o, no sé, doncs em donaria una mica més igual, però al saber que això ho fan, aquestes dades les venen a altres llocs per fer publicitat i vendre productes, doncs no m'agrada molt. Bé, ja arribem al final. Com bé saps, hi ha moltes aplicacions per registre del cicle ovàric. Quan cerquis una aplicació d'aquesta mena, estigues alerta i revisa bé la seva política de privadesa. Així seràs conscient de l'ús que fan de les teves dades i podràs decidir si la vols utilitzar o no. No et perdis la propera review i subscriu-te al canal. I recorda, si t'ha agradat, comparteix-ho!